Perdona, passa, passa. I si no, t'ho rebre tot, eh, si vol. Que xula. També les venem amb torreta. I quan val? No sé. Amb això... torreta 10, sense torreta 8. Té 2 euros, eh? Però si te fas guarda, no val per què. Vol que li posi reservat? Un reservat? Si ja t'ho pago. Sí? Pues... doncs vinga, va. Aquí? A quina hora plegueu a la tarda? Un penjador 8, home. A quina hora plegueu a la tarda? Jo diria que cap allà a quarts de 8. Que se digui la meva dona. Ja poso pagar tot el temps? Olga! Olga! Això i això com val? Això i això paga 5. 5 euros. Hi ha coses, sí. Hi ha una sortida que no hi ha fàcil. Hi ha una sortida que no hi ha fàcil. Sí, sí, és ben nova aquesta. Ai. Este ja no ho guardo, eh? I aquí me fan. Queda molt mecànic, una escova de xerrar amb el cotxe. No, de la Laura, ni l'ha estrenat. El Pep. Sí, Laura, tu i jo. Laura, fin de año. Vés-te a provar, que allà ja no s'han fin de año, Laura. I després et vas a buscar un collaret, nena, la mar de maca. No, que teniu una. El collaret de vestir. Sí. Mira, Pere. Que venen ells. No, Pep. Sigue romàntic, com una de fer pau algo, No, no, està emocionada. Hola, Maria. Em deixes fer una tafaneria, que és l'última càmera que em vas comprar. Em van dir que era una virgueria. Bueno, sí, està força bé. Sí, és que més és càmera. Gràcies.